I ara us explicaré dos acudits, són curtets. Mira, un home entra en un bar, s'asseu a una taula i el cambrer s'hi acosta i li diu: què farem? Mira, li diu ell, posi'm unes olives mentre espero a unes amigues que vinguin. I el cambrer: blanques o negres? Escolti, perdoni, però penso que no n'ha de fer res vostè de com són les meves amigues i el color que tenen. Aquest és un. I un altre que hi ha, que també és curtet, és un... Ara ho començo, diu: un nen fa els deures i pregunta al seu pare: papa, on és l'Amazones? I li contesta son pare: mira, noi, saps què t'haig de dir? Que això li preguntis a la teva mare, que té la santa mania d'endreçar-ho tot i segur que ho ha deixat amb algun calaix. Ja està, són dos.